Tinc el gust de convidar-vos a la presentació de l'obra didàctica No oblidem i donar-vos les gràcies per assistir un divendres de la vespre a la nit. I també donar les gràcies a totes les persones, entitats i organitzacions que ho han fet possible, a l'Ajuntament de Castalla per iniciar l'espai i a tot el personal tècnic que ha col·laborat. I als que no conegueu, soc de Ciri Castalla, soc un membre del Centre Cultural Castelló i soci del Fòrum de la Memòria Històrica i Democràtica de Cocentaina. I aquest acte d'avui s'emmarca en la línia de treball del Fòrum de la Memòria Històrica i Democràtica de Cocentaina, una línia de treball que busca donar visibilitat, record i homenatge a totes les víctimes de la guerra i la dictadura. L'objectiu del fòrum és arribar a ser una ferramenta al servei de la ciutadania de tots els pobles i ciutats de l'Alcoià Comtat, on totes les persones de les nostres comarques en pugueu formar part, si així ho decideixen. Una iniciativa o proposta seria, en el cas de Castalla, podria ser la ruta literària Enric Balbó, quan es fa referència a la Guerra Civil, que n'hi ha molta documentació sobre això. En el cas de Unil tenim el refugi antiaeri, en el Coll crec que també n'hi ha, o sigui, n'hi ha moltes coses que poden anar afegint-se a cada poble, a cada ciutat, per contar la història local i comarcal del que va passar en la Guerra Civil i després en la dictadura. El fòrum fa exposicions, fa debats, investigacions, xerrades, etc. etc. per tal de recuperar la memòria històrica i ajudar a crear consciència democràtica i, per tant, republicana, si així es decidís per la ciutadania. És un treball i col·laboració de tota la ciutadania que ens cal per avançar en aquest camí, per a millorar com a societat. Ara passa a presentar als companys que venen a parlar, l'Àlex Barbet Miró és una de les persones que ha treballat en l'elaboració d'aquesta obra, i també el Rafael Lluís, que també és una persona que també ha aportat també. En el cas de l'Alejandro Barbet Miró, és llicenciat en Història per la Universitat d'Alacant, Erasmus en la Universitat de Perugia, a Itàlia. O sigui, tenen molt de currículum, molt extens, i ara està de professor en l'Institut d'Ensenyament Secundària Pare Arques de Cocentaina. No? Sí, Pare Arques. De Cocentaina, sí. I en el cas de Rafael Enguís, doncs igual també. És llicenciat en Geografia i Història per la Universitat d'Alacant, diplomat en formació del professorat d'ICB, en especialitat de Ciències Socials a la Universitat d'Alacant, expert universitari en desenvolupament local, curs d'experts universitari en la Universitat d'Alacant. O sigui, professionalment també tenen molt, tenen per a un altre acte, només per a parlar d'això. Us passe amb ells i ja està. I després, quan acaben, tenim el gust i l'honor de que llegirà una poesia les dues companyes del Centre Cultural Castelló, Rosa i Assumpta, que parlar de Rosa i Assumpta, mira, és parlar del centre. O sigui, va lligat, el nom del Centre Cultural va lligat a elles dues, perquè són l'alma mater del Centre Cultural. El seu entusiasme, la seva honestedat, la seva energia positiva ens ha contagiat sempre a totes les persones que han estat i estem al Centre Cultural Castelló. Ara després, quan ells acaben, passaran i llegiran la poesia Memòria viva del poeta Joan Jordà i Sanchís, nascut a Muro el 1953. El va escriure com a homenatge i record a totes les víctimes de la Guerra Civil i la posterior dictadura franquista. Mantenir la seva memòria viva és la millor mostra per a declarar-nos públicament el dret al seu reconeixement i reparació. Moltes gràcies.
qüestió. Bueno, abans de començar a pegar com a la barra, anem a veure un vídeo, de vídeo de presentació del projecte. Recordar no és o no té de ser un exercici exclusivament acadèmic. Als historiadors ens correspon la investigació pacient, discutir de les dades i l'interpretació. A la resta, esforçar-nos per aprendre i no oblidar. Perquè la memòria del nostre passat es garantís un futur en igualtat i llibertat. A Espanya van patir un règim feixista. La història podia haver sigut una altra. El suplatge universal masculí i femení, les conquestes socials, les llibertats individuals i la construcció d'un estat plurinacional només van poder ser abordades sometent el poble a un terrible holocaust. No oblidem, és una proposta didàctica d'ensenyament de la història d'Espanya a partir de la història comarcal. És un treball que naix de la suma de voluntats d'un bon grapat de veïns i veïnes de les comarques de l'Alcoià i el Comtat, compromeses amb la reparació, la justícia, la veritat i la història de les víctimes de la barbària. Una modesta aportació del Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica Cosentaina, que pretén ser una eina útil en mans dels docents i un crit de futur al suís de l'alumnat. Central, que és la Cosentaina, lògicament, perquè he sigut del fòrum de Cosentaina,
però també s'ha de fer una introducció en general, com va ser la proclamació de la República, o sigui, quatre conceptes bàsics que s'obtindrem al principi de la publicació. Després, suposo que mirant el vídeo, i ara veurem en més detall, quan ara comença a desgranar-vos quin és el contingut del quadern, volem que les il·lustracions estan basades en fotografies històriques. I ahir vam dir la sort de comptar en Romà, que Romà Sánchez, que va fer, és un il·lustrador que el podeu, bueno, si busqueu un poquet, coneixereu moltíssimes de les obres que ha fet i moltíssimes de les publicacions i els projectes que ha participat, i ens ha facilitat moltíssim la cosa, perquè era Romà, mira, en aquesta fitxa volem posar aquesta fotografia. I és que al cap de no res de temps, clar, el que són aquestes coses, ja ens ha enviat la proposta de quina era la il·lustració i la veritat que s'ha quedat un treball magnífic i agrair-li enormement perquè damunt era el que corrent, tot això com són el tema este que dona una subvenció i tal, i ho has de tindre acabat, que al final vas corrent i no arribes mai. La veritat que la feina de Romà en aquest sentit ha sigut magnífica i després també agrair moltíssim la feina que hem fet fonamentalment Àlex i Diego quan a la redacció de les fitxes i del text. Jo estaré un poc més a la sombra, a nivell didàctic i a nivell de divulgació, però ells són els que s'han encarregat més de la feina de redacció i tot això. I jo quasi que res més, doncs sí. Una de les, per mi és una de les coses clau del projecte, també de com naix i se necessita. Si estem donant classes i donem classes d'això, jo que m'ha corregut primària i secundària, sé on està la Guerra Civil i la dictadura dins del currículum. Si mirem en primària, és pràcticament inexistent. I en secundària es veu un quart d'ESO al final del curs. En la qual cosa, quart d'ESO és l'últim curs de l'ensenyament secundari obligatori. Si una persona no arriba al quart d'ESO perquè ha suspès o ha agarrat un programa de diversificació, igual la Guerra Civil no la veu. I això jo seré mal pensat o no, però jo a mi això m'ha quedat. És perquè es queda dins del currículum, una cosa que és incòmoda, però no és de mig punt. I al final, si no és per la voluntat del professorat que està donant-ho, són temes que es queden valor. I són temes claus per entendre la realitat en què vivim, i més quan hi ha partits polítics que utilitzen per diversar absolutament el missatge. Per tant, creiem que és urgent i necessari, i ara més que mai, parlar d'aquests temes en rigor i posar-nos a la terra, i coneixent la realitat que ens envolta. Per tant, la necessitat d'un projecte com aquest és això, dotar d'un material al professorat i als mestres també, encara que el material està pensat específicament per a quart d'ESO, que és el últim curs, es pot utilitzar en tots els cursos de secundària, fent activitats transversals o fent algun projecte interdisciplinar, i fins i tot en primària, conforme hem fet avui, de baixar el nivell i donant un missatge de base, començar a donar la realitat i desmuntar idees moltes altres que són preconcebudes que no són correctes. Per tant, lluitar un poc contra aquest currículum que moltes voltes és trampós en determinades coses. Al final es va llançar la idea i el resultat jo crec que ha sigut magnífic. Tant el llibre que ja veiem que s'han esgotat, si podeu es poden demanar el fòrum i no tindríem problema en enviar-ne, està penjat en PDF, si us ho podeu descarregar lliurement, l'accés és lliure, i podem treballar-lo sempre que vulgui. Jo, sense més, li passa la paraula a Àlex. Anirem, si de cas, amb alguna intervenció la farem conjunta, hi haurà algunes anècdotes o coses que puguem comprar. D'acord. Bueno, jo soc l'entrenament, soc professor en l'Institut Pallàtres, de Geografia i Història, i també he participat en aquest projecte juntant molta més gent. Realment això va ser un treball de més gent, que van començar altres persones, que al final es van involucrar els professors per a poder donar-li, volíem dir, aquesta visió que tenim des de dins de les aules. Com ha dit Rafa, un dels problemes que tenim és que molt sovint els temes d'història contemporània, i concretament d'història contemporània d'Espanya del segle XX, es donen molt mal en quart de l'ESO, que donem tota la història moderna, tota la història contemporània, història d'Europa i història d'Europa. Un resultat, s'arriba molt mal. La idea de tindre un material i la poder utilitzar-lo si veia en convenient en altres cursos. Jo, per exemple, enguany he donat el tercer de l'ESO, utilitzat aquest quadernet, el de l'Ubi d'any, aprofitant que tenim un tema, l'organització política de les societats, en les quals es parla de França, dictadura, drets humans, tota una sèrie de coses que formen part també del que
que se vaya en este cuaderno, en esta mitad. Entonces, de dedicarme a explicar arte de Sol del Món, pues he preferido, en el tercer, que per a alguns xavals és l'últim curs que havia, lamentablement, pues he preferit explicar primer la part de geografia i explicar-li els conceptes i després entrar en el que seria la història de la Segona República, de la Guerra Civil, de la dictadura i també des d'un punt de vista comarcal. Nosaltres, una de les coses que penso que els últims anys ha passat més interessant és que ha hagut molta i molt bona investigació en la majoria de pobles d'història local sobre l'època contemporània, sobre aquestes èpoques. En Cosentaina, en Alcoi, en Muros, altres coses molt interessants. Treballs que molt sovint no han transcendit massa, perquè sí hi ha els àmbits de gent que s'han interessat més, però que donar-los a conèixer, tant a l'alumnat com a les persones que puguen llegir-se quadernet, ho anava molt bé. I per aquest motiu hem aprofitat la visió que dona des de més a prop de la història local del que va passar en el propi poble, que això moltes vegades als nostres alumnes els interessa molt més del que pensem i moltes vegades entenen millor la història quan coneixen el context, quan coneixen el lloc on va passar. I per aquest motiu el plantejament que hem fet ha sigut a partir de la història local explicar la història de la Segona República, la Guerra Civil i la dictadura. El quadernet de dos parts. ¿Vale? Una primera part, com la idea és que es pugui donar, que es pugui utilitzar en qualsevol dels nivells de l'ESO, inclús si algú vol en primària, ¿vale? Té una primera part que realment seria una introducció de història, una introducció simplement del que seria la història de la República, el que seria, ¿vale? Lo que seria la Guerra Civil, ¿vale? De lo que sería la guerra, la represión, todo eso sería ya lo que es la parte de la historia más general. Lo que sería el contexto, el exilio, la deportación, ¿vale? Los nombres de deportados de la zona, ¿vale? Lo que sería también la resistencia que va a ser al régimen y también una explicación de la dictadura. Esta sería la primera parte que realmente la podemos trobar también en los libros de text, en cualquier libro de historia, podemos trobarlo pues, fàcilment. És interessant, és un resum, però és un resum pensat en si donem aquest tema, no en quart de l'ESO i no tenen un llibre de text a mà, així podem trobar la informació general de l'època i d'aquests períodes. I l'altra banda, la part que pensem que és més original, és la que hem fet basant-se en la història de les nostres comarques. L'hem fet, podríem dir, en breus articles basant-se en diferents temes. Els primers articles parlen del que seria la República. Tant la proclamació de la República, en aquest cas pues, parlem de com es va proclamar, i com va començar de forma pacífica i en un ambient prou alegre, en el cas del Poi van haver les celebracions per escalets i de més, ¿vale? Com també aquesta República, malgrat tots els problemes que tindre, va intentar dur endavant tota una sèrie de projectes modernitzadors. Això és especialment visible, per exemple, en el cas de l'educació. En el cas de l'Alcoi, va voler tenir, per exemple, un parc d'escola, un tipus d'escola molt innovadora, que no va arribar a fer-se per la llola, que combinava una espècie de jardí amb aules, amb un hemicicle per a fer actuacions i esports. Es va voler fer també diferents escoles en Comburo, en Cosentaina. La majoria dels projectes no es van arribar a fer. La Segona República tots sabien que era molt poc perquè va començar la guerra. També, en aquesta època serà una època de canvi social molt important i de canvi de la forma lliure. Per exemple, la República intentarà dur endavant el que seria la designa, separar l'Església de l'Estat, permetir que la gent visquera conforme a les seves creences, encara que no foren les majoritàries. I en aquestes fitxes, a més, una cosa que hem fet ha sigut utilitzar documents, documents reals, documents que són l'arxiu. A mi en classe, aquestes setmanes que he estat treballant amb això, un document que curiosament no ha funcionat molt bé és el títol de l'ERE, que no sé si el voleu saber. Aquest document que estic assenyalant per aquí, ¿vale? És la partida d'iniciament d'una xica de Cosentaina en l'any 39. Un any quan encara estava a la República i els pares li posen el nom Feiner, un nom mitològic, un nom clàssic. Quan s'acaba la guerra civil, les noves autoritats decideixen cridar-los i tachar el nom d'aquesta xiqueta pèrdua durant el franquisme i els únics noms que eren legals
eren els noms que estaven en el santoral i en castellà. La gran majoria de l'alumnat de les edats superiores tenen noms que ni estan en el santoral, tenen molts noms que estan en anglès o en altres llengües que no són castellà, i per tant, pues, es va impactar una mica o prou que les autoritats decidien quin era el nom que podien posar de la gent. Una de les idees de treballar aquest quadernet és que ponien el que és una democràcia i una dictadura. Una dictadura arriba moltes vegades a inmiscuir-se en l'amistat privada de la gent, com per exemple el nom que podien o no posar-li als seus fills. I és una cosa que és prou xocant. En això dels noms, jo tinc una anècdota d'una persona nascuda a Castalla, que després vivia en Alcoi, que era Pica Pedrell, era Pepito, José Juan, Juan, lògicament de Castalla, i li preguntava, dic, i això vol José Juan? I ell, que era molt nova, tenia una cultura bestial, i feia, José Juan, i això vol José? Perquè no ho podria, un fill de puta. Resulta que ell va néixer en el 32, i li van parlar del nom d'Are, que és el nom del revolucionari, però quan va acabar la guerra i el Pedro Franquismo van batejar i el seu nom va canviar de Dalé a José Juan. I és el mateix cas que està contant així. Ell és el pare de la periodista Reis Juan, que suposa que igual l'heu sentida o la coneixeu. Pues ell era el pare de Faltar fa 3 o 4 anys i mentre jo vaig estar treballant amb l'escola de taller de Cosentaina, ell era el Pica Pedre i vam tindre moltíssimes converses sobre tot això. I és una anècdota que coincidís exactament, o sigui, si aneu al Foy, quanta gent coneixeu que li diuen Vives, L'Oreal, etc. Aquesta família, la família de Sucats, en castellà. La família de Sucats. És una cosa. Aquesta anècdota se la recorda molt perquè ell molt la contava moltes voltes. Pues en aquest cas, aquesta xiqueta passa a deixar fina, a deixar Josefina, per decisió de les autoritats d'aquell moment que tenien o creien que tenien la potestat de decidir quins noms són vàlids i quins no. Pues, també es parla en aquesta primera part de la Segona República, per exemple, de la primera boda únicament civil de Cosentaina, també va ser una espècie de festa, i es posa un canvi molt, molt important. L'altra part dels articles parlen del que seria la guerra civil, del que seria l'estat de la guerra, l'inici, l'inici vist des de la nostra zona, des de la nostra comarca. En el cas de la nostra comarca, comença, podríem dir, quan en la caserna del regiment Liceu 21, que estava en Alcoi, on un dia està el centre comercial de Zamora, que és un lloc on el meu alumnat va anar, pues, durant quasi un mes, va estar molt de temps, sense que les unitats se decidien a sublevar-se o a unir-se a la República. Fins que oficials enviats a la República obrien les portes, entraren dins, prenguen les armes, arrestaren els oficials que estaven dubtant que estaven a favor dels sublevats, inclús algun el van executar, i començaria la guerra civil de la nostra zona d'aquesta forma, quan comença aquesta sublevació, que va tindre el seu reflex en aquesta caserna. Una altra curiositat és, en Cosentaina també hem anat que ve d'altres pobles, per exemple de Belloba, encara que hi ha una secció de l'Institut de Belloba, alguns alumnes de Belloba viuen en Cosentaina. Pues l'article sobre la fotografia de capa, curiosament, no l'ha estat explicat jo. La va explicar una mena de Belloba, i quan entra la història perquè el protagonista de la famosa foto de capa es pensa que és una persona de Belloba, en Belloba donen això per ser, Federico Borrell, i aquest xiquet va ser explicat això també, la fotografia, com la història de cada, de les dues persones que componien l'Ice Pseudónimo. La història de Guerno Gerdataro i Guerno Fielman, que realment era una parella de fotògrafs, que signaven com a Robert Capa com una forma de ser més comercials perquè creien que amb un home anglosaxó guanyarien més la vida que ja se convertien. Al xaval se'n va impressionar molt saber que Gerdataro va acabar morint, només comença la guerra, però hi ha d'haver un tanc que no feia de metre. Perquè és una forma prou bèstia de morir. Altres de les coses que vam parlar de les transformacions que es donen al moment de la guerra civil. Una de les, quan comença la guerra civil, curiosament, les militars que vinguen a la guerra. Vale. Sí.
Vale, pues, confía en los japoneses, es mucho, ¿vale? Pues miren, cuando comienza la guerra civil, curiosamente, los militares golpistas, los militares que seguían su edad, afirmaban haberse sublevado para evitar que se produjera una revolución, ¿vale? Ese mateix golpe d'estat va crear una situació tan gran de caos dins de la república que en els primers mesos de guerra civil es va viure un autèntic període revolucionari dins de la república. Una de les manifestacions d'aquest moment revolucionari va ser quan moltes fàbriques van ser col·lectivitzades, van ser preses dels treballadors i dirigides per ells. Una de les experiències més singulars es va donar a Alcoi amb les indústries metal·lúrgiques. En aquella època hi havia moltes soleries, moltes indústries del metall. Els treballadors es van col·lectivitzar, van aconseguir que els propis empresaris seguien la propietat, imagino que ho farien prou assustats per un moment, però a canvi de seguir la propietat van formar part del Consell d'Administració i van continuar treballant dins de les mateixes indústries. Van aconseguir unir totes les fàbriques que van formar un complex industrial, l'IMAX, les indústries metal·lúrgiques, alcoianes, associacions socialitzades, que realment, si després de la guerra eren capaços de mantindre aquest gran complex industrial, possiblement haguera pogut tindre, pensé jo, una vida més interessant que executives, foneries, a aquesta escala que es pot alterar. Però durant la guerra civil, aquestes foneries, aquestes tallers metal·lúrgics que van dedicar a fabricar enormes quantitats de munició per a la guerra, fabricant el que eren les carcasses metàl·liques i Ecocentaina, en una fàbrica de paper transformada, en fàbrica química, fabricaven el que era l'explosiu. Durant aquest temps podran estar fabricant munició. De fet, una anècdota, una curiositat que conté un dels seus que no farà massa en Alcoi, en la illa de Rodes, que ara es pot transformar en un altre projecte, els treballadors que estan allà escarbant podrem trobar moltíssimes bombes de la guerra civil, que per això no estaven actives, però va portar un bon susto de trobar-se tant de material allà, amagat, enterrat. Va trobar 80 l'any passat i diu que fa 3 setmanes una cosa així. Van anar a les terres per desactivar-les, les van enfocar i les han explosionat a la pedra de Cosentany. Mira, això sí. 80 l'any passat i diu que farà 3 setmanes. Una altra de les coses que parlem és de quina va ser la posició de les potències internacionals de la guerra. Una de les coses que ha de ser la guerra civil va ser el famós Comitè de l'Intervenció. Quan comença la guerra, els diferents estats europeus decideixen, en el Tratat de Londres, teòricament no intervindre en la guerra civil i no proporcionar en un moment als bàndols enfrontats. En la realitat, aquest tractat va impedir que el que era el govern legítim i reconegut en aquell moment, la república, poguera comprar armament. Ho va poder fer amb molta dificultat a la Unió Soviètica, a preu d'or i amb moltes dificultats perquè arribarà el moment perquè la marina italiana i alemana, que segons el tractat d'intervenció i llevar els costes, doncs impedia que gran part d'aquestes carregaments arribaran. Mentre que el bàndol colpista, el bàndol sublevat, rebia armes en grans quantitats a través de Portugal, sense massa problemes, i no solament això, sinó que tenia soldats i avions en el territori dels sublevats durant tota la guerra. Una curiositat que va passar també a Cosentaina és que, al començar la guerra, es floten 3 autobusos de voluntaris que volien anar a la guerra. El dia del comiat dels voluntaris, les famílies d'aquests soldats, gent molt jove, es van indignar amb l'alcalde, que l'alcalde es quedava, i els xiquets anaven a morir. L'alcalde va decidir deixar l'alcalde i anar-se amb els xavals també a robar-se per la guerra, que és una cosa curiosa que passa això. M'imagino la situació seria conxocant. I van estar 3 setmanes en Alacant, en Benarruga, esperant que es donin armes, i finalment no es van donar armes, van haver de tornar. Perquè realment durant tota la guerra civil la república va tindre dificultats molt, molt importants per aconseguir l'armament que li feia falta. L'armament li arribava, però moltes vegades mal, moltes vegades molt divers, molt urgent. I això és una de les grans causes per les quals la república va perdre la guerra, aquesta dificultat per aconseguir armes. Doncs en aquest article, per un costat, contem la història d'aquests voluntaris de Cosentaina que tornen sense armes i a continuació expliquem per què passa això, per què hi havia tanta dificultat per part del que seria el govern republicà per poder comprar armament que necessitava.
També dic el bloc d'articles que parlen de la guerra civil, també parlem de lo que serien sempre de solidaritat, per un costat, el que va ser l'Hospital Sud-Noruec, que es va instal·lar en Alcoi, la guerra civil, un comitè humanitari en els països escandinaus per reclutar el carrer Cabo d'Arriners i l'edifici del viaducte, de lo que seria l'escola industrial, que en aquell moment estava acabat d'inaugurar, estava buit, el van transformar durant un temps en hospital de guerra. I va estar funcionant fins que, en un dels primers bombardejos que va patir Alcoi, una bomba va caure prop de l'hospital i van traslladar a l'hospital on tenien perquè van considerar que era més segur. També l'altre article es parla de com concentrar-se, igual que moltíssimes poblacions, segurament així a casa que va passar, van rebre molts xiquets i xiquetes refugiats de Madrid i d'altres zones de guerra que van tindre que retirar-se o anar cap a retaguardia a llocs més segurs per evitar els sorolls de la guerra. I això realment per als pobles durant la guerra suposa un esforç molt gran, un esforç immens de poder alimentar i cuidar aquesta gent. I no solament això, també, en aquesta fitxa explica com des de Constantin es va enviar una sola dels aliments a Madrid perquè Madrid va passar molt durant la guerra. Entre els articles que parlen de la guerra també hi ha un apartat que van ser els bombardejos, l'Alcoi va patir 7 bombardejos, en Constantin es conserva i fa poquet el discable, i val la pena estar-ho perquè és molt curiós, baix del Palau Comtal, un refugi, una cabuda per un programa, per uns 1.000 persones, una cosa així. I també, prop de, entre l'Alcoi i Constantin, la Serreta, es conserva un observatori antiaeri, que era el sistema per al qual havien d'avisar la població d'Alcoi en cas de bombardeig. Una torreta construïda en la muntanya, des de la qual prismàtics vigilaven la vall de Xerpins i si hi havia un avió, com no tenien ni ràdio ni tenien telèfon, amb un fusil disparaven cap al mas de la Serreta, que estava cap a uns 100 metres. En el mas de la Serreta tenien que escoltar el tir, tocar per telèfon a l'Ajuntament d'Alcoi, en l'Ajuntament d'Alcoi algú tenia que agafar el telèfon i automàticament fer sonar les sirenes. És una curiositat, però parla una mica de lo precari que era la situació en moment. Com a curiositat, on estan les restes, les veu així a l'esquerra, és on està el poble ibèric de la Serreta. Si feu una visita, està a la part de darrere del santuari i allà és perquè aquella hora una casa que ballava la casana de vigilància aèria. I no ho tenim documentat del tot, però probablement sí que utilitzarien una... És una altra curiositat. En aquell moment no existia el radar. Com molt bé ha dit Àlex, serien uns prismàtics mirant per la vall del Xerpis, venien de Mallorca i després que és avions. La primera volta sí que sap que van passar just per damunt i sí que n'hi ha un antiaeri que més o menys va poder disparar contra els avions l'altra volta, però no en va tocar cap. Les altres voltes ja van esquivar directament en aquest punt de perill, però n'hi ha una forma de detecció molt curiosa. Clar, van de radars com detectaven que venien avions, si no els veies. Es tenien una espècie d'altaveus, però al revés, uns embuts enormes, que el que feien era captar el so. I n'hi ha una persona allà escoltant i s'hi sentia el soroll dels motors en la llunyania i ja sabia que venien a sabir. Però allora podeu buscar per internet, que és molt curiós veure quins són aquests aparells o aquests dispositius de captura del so abans del radar. N'hi ha alguns molt interessants, si aneu una volta a Alacant, el que passa és que no són visitables aquests refugis tampoc, que estan en la Serra Rosa, el principal castell de Santa Bàrbara, al costat de la Serra Grossa, està el que va ser després del Campo dels Almendros, doncs dalt hi ha també diferents garites que vigilaven el mar, per si venia algun vaixell, algun destructor o això, i també per els bombardejos de la Canta, la Canta patint barbaritats en els bombardejos. I un d'ells allí sí que sap que estaven instal·lades aquestes megaovelles o conforme es pogués dir com a cosa curiosa, principalment també per saber-hi, abans del radar com detectaven que havien. En la Serreta creiem que també n'hi ha haver alguns d'estos, però jo com a mínim no ho tinc comprovat. O sigui que ens han de recordar alguna cosa de referència. Altra de les coses de les quals també hem parlat en el que seria la part de la guerra civil seria el tema de la violència que dona la retaguardia. Quan comença la guerra civil, la situació de caos que va generar, en la qual moltes armes van ser repartides a moltíssima gent de forma molt poc controlada, va tindre com a conseqüència que dins del territori republicà es feien molts assassinats i molta violència indiscriminada.
quan parlem de la violència que toca la guerra civil, jo intento que les alumnes distinguisquen el que ha passat en el nostre debat, en el qual les pròpies autoritats urbanes van organitzar i van mantenir aquesta violència per molt temps, i en el bàndol republicà, en el qual les autoritats republicanes van veure impotents per parar, sobretot els membres de guerra, doncs tota la violència que va desarmar els assassinats de gent innocent i barbaritats que van fer. Durant els primers mesos de guerra civil, molta gent que era sospitosa de simpatitzar amb els sublevats va patir violència, van haver assassinats, i també en aquest article es parla un poc d'això, es parla de com es van donar també a la nostra zona, doncs, casos d'estos, per exemple, on se dins de Cosentaina acabarien assassinats en la carretera Sars, en els primers mesos de guerra civil, o en el cas del Coll, un cas que és prou paradigmàtic, la matança del cercle industrial, en el qual un grup de gent és assassinada just quan les autoritats republicanes havien enviat guardes de sal per portar-los a la presó per evitar sempre això, violència incontrolada, violència, podríem dir, d'aquesta forma tan descontrolada. Vale? Quan parlem del final de la guerra, també parlem una mica de la participació internacional. En Alcoi, les tropes que van arribar van ser tropes italianes, la divisió Littorio i també un tabor de tropes de regulars marroquins. Vale? Una de les coses que va ajudar al bàndol sublevat a guanyar la guerra va ser la quantitat de soldats estrangers que va rebre, per un costat sobretot d'Itàlia. La participació italiana de la guerra civil va ser molt intensa, el famós CTV, el Corpo de Tropes Voluntàries, i també aquests soldats marroquins van reclutar, a banda de tota l'ajuda de la Legió Cóndor, que va utilitzar la seva aviació contra els republicans. I també va un poc d'això, i la repressió que va començar en la nostra zona. En altres zones, la repressió per part dels golpistes, per part dels soldats, va començar els primers dies de l'any 36 i de forma molt indiscriminada. Perquè una de les coses que jo crec que és més interessant saber o conèixer per part d'aquesta època és que els propis militars golpistes, abans de la guerra, ja havien planificat que havien d'actuar amb molta violència. El general Mola, el líder, el director de la sublevació militar, en les seues instruccions reservades, en un document que va escriure abans del cop d'estat, ja va donar l'ordre de que l'acció fos extremadament violenta, i diu clarament així. Diu que ràpidament han d'actuar per neutralitzar el més ràpid possible els possibles enemics. I això va fer que en els primers dies de la guerra, les primeres hores, ja actuaren amb una violència molt gran contra la gent que es consideraven que podia ser contrari. Aquesta violència no pararia en els primers moments de la guerra. Va continuar també després de la guerra civil, i una de les coses també el règim de Franco, doncs, durant tot el temps de mantindre, va ser la repressió contra aquelles persones que no estaven conformes. Fins a l'últim moment de la dictadura, doncs, va haver gent empresonada en Espanya per les seves idees, per pensar l'interior del règim. Tenim una fotografia d'una de les persones de Cosentaina que van ser afusellades després de la guerra, i es parla una mica de les característiques de la repressió que va tindre. Com, després de la guerra civil, al voler-se investigar a totes les persones que havien tingut algun paper abans, una de les coses més bèsties que ha passat és que, per la llei de responsabilitats polítiques, eren perseguides persones per haver fet coses que eren legals abans de la guerra civil. La llei de responsabilitats polítiques que va fer el franquisme era una llei retroactiva, castigava coses que eren legals durant la Segona República. Durant la Segona República, igual que qualsevol règim democràtic, és legal afiliar-se a un sindicat, és legal afiliar-se a un partit polític, és legal afiliar-se a qualsevol tipus d'associació, i per aquest motiu molta gent que durant l'època república s'havien afiliat a sindicats, a partits polítics, que havien tingut cert protagonisme, es trobarien davant d'un tribunal, després de la guerra civil, es trobarien en molts casos empresonats, i inclús en alguns casos es acabarien afusellats en judicis que en molts casos no tenien garanties, o tenien molt poques garanties. Unes poques denúncies podien motivar que una persona acabés afusellada. Dins de l'apartat, ja de la postguerra, que he dedicat específic a la repressió, parlem sobretot del cas de les dones. Per un costat, com les dones, després de la guerra civil, van perdre moltíssims drets, l'època de la Segona República va ser un moment en el qual les dones, per primera vegada, van estar en igualtat de drets
que los hombres. La Constitución de la Segunda República es la primera que dio de forma clara y explícita que no se podrá discriminar ningún perro de sexo. Eso acordará clara que la Segunda República tinguieren las primeras dones diputadas, la primera dona ministra, que moltes dones conseguiren cotes de libertad y de poder que mai havien tingut fins a ese momento. Quan acaba la Guerra Civil, tot això s'acaba. El Codi Civil franquista dia clarament que la dona devia obediència al marit. Això a les alumnes les va impactar molt. I com durant el temps de la lectura, les dones pues, no podien obrir un compte bancari sense permís de marit, no podien treballar sense permís de marit, i en molts casos tenien un paper molt, molt secundari a la societat. De fet, dones que van ocupar càrrecs de responsabilitat del règim franco, només va estar la germana de José Antonio Primo de Rivera, que dirigia la secció femenina, però la resta de càrrecs eren tots absolutament masculins i les dones durant l'època del franquisme no pintaven res. De fet, una alumna va dir si les dones franquistes estaven d'acord amb això, si no havien perdut també la guerra les dones franquistes. És una observació que va resultar prou curiosa, perquè és cert, totes les dones després de l'any 39 estaven pitjor que l'any 33, per exemple. I també, dins de la part de la depressió, pues, ja parlem del cas concret dels docents, dels mestres. Quan acaba la Guerra Civil, es va iniciar un procés, la depuració del cuerpo docente, per el qual tots els mestres, tots els professors van ser investigats i aquells que havien tingut algun tipus de participació política, que s'havien afiliat a un sindicat, que havien estat afiliats a un partit polític d'esquerres, que havien participat en actes antifeixistes o d'alguna forma havien tingut certa notorietat a favor del públic. Van perdre la seva feina, inclús alguns foren empresonats i van tindre molts problemes. I en aquest cas hem utilitzat l'exemple d'una dona de Banyeres, no me'n recordaré el nom, que havia sigut inspectora educativa des de l'època abans de la dictadura de Primo de Rivera, que havia tingut un paper important en l'època de el que seria la Segona República, i quan comença la dictadura pues, va ser depurada i per haver participat en diferents actes antifeixistes i per haver fet escrits de caràcter feminista pues, va fer el seu treball i va ser empresonada un temps i bueno, pues, crec que al final va poder recuperar el seu treball quan ja estava quasi a jubilar-se. Però un exemple de com després de la guerra l'educació a partir d'una gran treballada molts dels mestres que hi havia, molta d'aquesta generació de mestres molt preparada que havia format, o s'havia format des de la República, van fer el seu treball i van fer els cursos de l'absència. Dins d'aquest exemple, pues, és molt curiós l'edifici del viaducte de Coll, que havia servit de l'hospital durant la Guerra Civil i que després de la Guerra Civil es va convertir en presó, es va convertir en la presó del Generalíssim perquè moltíssims edificis de la nostra zona van ser convertides en presó. Per exemple, José Peña, en el convent de les Monges, es va convertir en presó. En Alcoi va ser aquest edifici, que veu la fotografia, l'edifici del viaducte, no sé si algú ha estudiat enginyeria industrial allí, però si es fa no res a l'escola d'enginyeria industrial. També una fàbrica, en Patoi, la fàbrica Oliver, i de forma provisional, durant un temps, van haver d'utilitzar una fàbrica d'abastecedora que estava a prop de l'estació de tren. En aquest edifici, per donar la situació absolutament estranya, de que durant un temps, un breu període de temps, en l'última planta s'utilitzava com a institut d'ensenyament secundari i en el subterrani encara hi havia presos. I heu sentit històries de gent que anava a estudiar a l'última planta mentre tenia el pare tancat en el subterrani. No sé si era dins d'Urbana, però o és possible tenir en compte el doble ús que va tindre durant un temps aquest edifici. En aquesta part de la repressió també parlem de la gent que va tindre que exiliar. Tots sabeu la història tan dramàtica que donaran a Alacant. El port d'Alacant va ser l'últim lloc en el qual la gent va tindre l'esperança de poder fugir. I ahir es parla de l'Estambul, de l'últim vaixell que encara va fugir, i de com algunes persones van aconseguir escapar. Alguns veïns de Cosentaina, de Muro, van aconseguir pujar aquest vaixell, un veí de Cosentaina, una barqueta des de Torrevella, i l'arribada que van tindre en Orà pues, no va ser bona, només va al contrari, van ser tractats pràcticament com a delinqüents van trobar en camps de presoners fins que a meitat de la Segona Guerra Mundial, amb l'arribada de les tropes americanes, el territori francès d'Algèria va ser alliberat i ja molts d'ells pues, recuperarien la llibertat i inclús alguns acabarien unint-se
a través d'una unitat de soldats republicans que ha dotat de l'Europa Mundial. Parlant dels temes en classe, farà un mes, no sé si després de Nadal o just abans de Nadal, un dels alumnes que tinc el segon dia de batxillerat, se m'acosta i quan estàvem parlant de l'exili, em va dir, mira, jo tinc una carta d'un familiar meu, no sé si era el tio de son pare o... no sé, família, de l'abuelo o alguna cosa així. Volia ensenyar-te-la. Era una fotocòpia, es veia fatal, però ja les primeres línies ja t'ho diuen, diu, querida esposa de hijitas, quan recibais aquestes línies, jo ja no seré en este mundo. Ells anaven a l'exili del Pirineu, es van prometre allò que tot aquell que no tinguera delictes de sang no tindria res que tenir, ell no se'n va decidir no anar-se'n, es va quedar i va fer un judici sumaríssim i el van afusellar. I la carta és l'última carta que va escriure abans que l'afusellar. Posa els pèls de punta, jo estic restaurant-nos la carta, es la passaré, crec que la tinguin en bones condicions. Vull que, a veure si pot aconseguir la carta original, perquè és una fotocòpia, diu que la té algú de la família i que si pot, la carta es canejarem bé, però almenys que tinguem el document original. És una mostra més d'aquest material didàctic i altres coses, quan te poses a parlar d'aquestes coses, la quantitat d'històries personals que deixen, que ens poden il·lustrar com era aquest moment del nostre passat. Sí, una altra de les coses que també tractem és el tema dels deportats a matar-se. Ells són republicans que tenen la frontera en França, són internats primer en camps de concentració que la pròpia República Francesa va fer, en Argelers i altres. Quan comença la Segona Guerra Mundial, alguns d'ells s'allisten en els companys de treball per ajudar els francesos contra els alemanys i després els alemanys els capturen, primer no saben què fer amb ells, estan en camps de presoners, en el salari, en camps de presoldats, i després quan el règim franquista desenté d'ells, quan pregunten a les autoritats franquistes què fer amb aquests republicans, les autoritats franquistes van dir que fora d'Espanya no hi ha espanyols, amb la qual els nazis van decidir portar-los a camps de concentració, a camps de sanguínia, a Tausa. Una de les persones que jo he conegut i que van portar a l'Ies Parear, que fa uns anys, va ser Paco Aura, i igual també ha vingut a ser Castanya. A Castanya, en Gil, va? Paco Aura, ell va fer el jurament de contar el que hi ha passat. Aquest jurament el va complir fins ben entre els 90 anys, visitant molts pobres i contant en primera persona que ha viscut. I els meus alumnes, Paco Aura ja està mort des de Maricans. Es recomana el llibre, la novel·la gràfica, el còmic que es va fer sobre la seva vida, Esperaré sempre tu regreso, que conta un poc això. I tenim una curiositat en el Pare Arques, un arbre que va plantar Paco Aura, l'arbre de la Pau, que és un recordatori i sensació que va fer i que va ser algú molt important. En Constantin tinc també el cas d'una persona que va ser deportada a Tausen, Brian Iowa, que conté en aquest article la seva peripècia, perquè era la mateixa de la de tanta gent, però té la curiositat que sabem que va ser alliberat en el registre dels tropes americans que van alliberar el camp. Es compta que va ser alliberat, però ja no sabem res d'ell, no sabem què li va passar, i no trobem ninguna informació de què va ser d'ell després d'ici del camp de Matausa. És una cosa que, com podem imaginar, és la curiositat. I mentre buscar no fa res. Una altra part de les fitxes van dedicar-se a treballar el que seria després de la Guerra Civil, el que serien les resistències que van haver. En la província d'Alacant, l'activitat dels maquis no va haver, va ser algo anecdòtic, però sí que hi ha un cas que va ser curiós, que va ser el cas de la presa de l'Orxa en l'any 45. En l'any 45 es va formar un xicotiu, un de maquis, que durant unes hores van prendre el poble de l'Orxa, va repartir propaganda republicana, va fer un discurs, van aconseguir alguna cosa de diners, mantes i menjar, se'n van anar, i al cop tenien un enfrontament protestant de la Vallina, volíem d'ells, tenen detinguts, però una mica contar aquesta història d'aquesta gent que acaba de resistir, intenten resistir a la desesperada per complet en les muntanyes i les serres com a poder. En altra de les articles parlem d'una de les primeres vagues que es va donar durant l'època de la postguerra.
La postguerra les va restar improductíssimes. Fer vaga era un delicte molt greu, molt castigat per les autoritats franquistes. Una de les fàbriques més importants d'Alcoi, la fàbrica que va perfumar el bambú, treballava amb moltes dones, fent moltíssimes hores i cobrant molt poc, una època en la qual hi havia molta misèria. Van decidir tenir que fer alguna cosa i van tenir la bona idea, una idea molt, molt intel·ligent, de que ja que no podien fer vaga, anirien a treballar, però només treballarien el temps equivalent al curs salari cobrat. I per tant, se van calcular que el que hi és cobrat era equivalent a 2 hores de feina. Treballaven 2 horetes i després paraven i feien poc que treballaven i si anaven a ir a la policia, estaven tots treballant. Si s'anava a la policia, ningú estava treballant i al final l'empresa no tenia res més que acceptar i pujar-los un 25% de salari. Seria una vaga de braços caiguts i d'això. I és curiós perquè sembla que va ser una de les primeres vagues que va fer la postguerra. També parlem del que van ser els topos, gent que s'amagava com podia, en Cosentaina van haver dos casos molt curiosos. Ell diu un home que quan estava en Cosentaina i anaven a Prey, se n'anava caminant el mateix dia per la Serra de Mariola fins a Viena. En Viena havien els homes, s'amagava a casa dels homes i quan la policia havia anat a Prey, se n'anava caminant de nou a Cosentaina el mateix dia fent 50 quilòmetres d'una tirada durant diversos anys, fins que el van pillar i va estar en fase de presó. O un altre home que va estar, doncs, quasi 11 anys amagat per Cosentaina, acollit per molta gent. Però que si no, una autèntica xarxa social, una xarxa social de veritat, no el que ara de les fotos, sinó de gent que s'ajudava. També parlem de l'estraperlo, de lo que va ser la fam que es va viure, de com el mitjà estava relacionat. En un d'estos documents es parla de com en Cosentaina l'Ajuntament decideix fer que tots els moniatos que es cultivaven al poble foren portats a l'Ajuntament. Això es va fer una mica de gràcia, gran part de com l'aliment estava racionat, la gent podia comprar molt poc, com els agricultors agafaven part de la collita i després descanviaven la seva collita amb altres productes, per exemple, taronges de gandia o arròs, i com ho dic, també es feien en l'estació de Muro. L'estació de Muro era un lloc on confluïen tres línies de tren, la que anava d'Alcoi a Gandia, la que anava d'Alcoi a Villena passant per Muro, la que anava també a Xerba per Timorrama per allí, això crec que és el millor, i era un lloc en el qual es va fer molt d'estraperlo. De fet, hi ha una novel·la de fa poc que es diu Quan anàvem a l'estraperlo, de Víctor Labrador, que compta motius 6 històries d'estraperlistes de l'antia que pujaven i baixaven en bicicleta per aquestes zones. És algo molt curiós i als xavals és curiós que era molt saber que hi havia tràfic d'aliments. Com aquests aliments inclús eren a voltes adulterats, quan a voltes les dentilles tenien pedres perquè tenien més pes quan el tenien. Per últim, les últimes dues fitxes les dediquem a parlar de com la dictadura va aconseguir perpetuar-se. Un fet que jo crec que és molt important va ser les bases dels Estats Units, una de les coses que més va beneficiar la règim de Franco i que va permetir, després de la Segona Guerra Mundial, subsistir, malgrat haver sigut un règim que havia ajudat, encara que no havia participat en la guerra, a Hitler i a Mussolini, un règim que és un règim feixista, va poder sobreviure gràcies a la Guerra Freda. En aquest context d'enfrontament entre la Unió Soviètica i els Estats Units necessitaven qualsevol aliat, necessitaven posicions en llocs estratègics i es feia falta tindre bases en la Unió Soviètica i a canvi de que Franco seria bases a Espanya, els Estats Units van donar ajuda econòmica a Franco, armament de segona mà, van permetir que fos l'Espanya de Franco admitida en la majoria d'organismes oficials. I l'anècdota de la nostra comarca és el cas de la base Icán. La base Icán es deia, nom en clau, Kansas. Durant 10 anys va ser una base als Estats Units, una base a radar. Els soldats dels Estats Units tenien al Coi un propi barri a part, la colònia d'aviació, on vivien a banda de resta de gent. I durant un temps va ser una mini colònia dels Estats Units entre les nostres terres. I això no té a parlar de com els Estats Units recolzarien el carrer de Franco per a tindre aliats contra la Unió Soviètica. I també, per últim, parlem del que va ser la propaganda del règim. El règim, durant 40 anys, va tindre temps més que suficient de fer publicitat del seu règim. Es parlem del nodo, que la majoria d'alumnes, com lògic, no sap què és, aquest noticiari que es feia en el cinema abans de començar les pel·lícules, que sempre eren molt elogios de Franco, com la que Franco estava omnipresent. Jo escolto l'anècdota i no som massa major, però
Jo encara he conegut en els anys 80, en Alcoi, en l'eixida de l'Alcoi cap a Banyeres, en el Molí Pallar, que hi havia una cara molt gran pintada de franco en la falda de la muntanya. Això de que no impressionava molt, no sé què era això. Però com s'arribava a aquest punt de culte de la personalitat durant l'època del règim de Franco? O com les monedes de peseta afirmaven que Franco era caudillo d'Espanya ni més ni menys que per la gràcia de Dios, perquè Déu ho havia volgut. Evidentment no havia sigut per eleccions. I parlem de com durant 40 anys el règim va tenir temps de moldejar la gent una mica a la seva conveniència, com van aconseguir en plan que ja gran part de la seva imatge, com el règim aniria transformant-se i de ser un règim molt, molt dur en els anys 40 i intentarien tindre una imatge més agradable en els anys 60, sobretot de cara a l'espanta del turisme, i també parlo un motiu d'això. Bueno, per últim està el poema de Memòria Viva, que pues, la van anar a llegir. Bueno, gràcies. Bona nit. El poema de Joan Jordà, que ell ha sigut mestre durant tota la seva vida i ja és hospital, té diversos poemes escrits i és una persona també molt compromesa amb l'educació, que estic molt plaer de ser algun de seu i després company en el Sant Joan Bosco de la feina. Sempre present, un fil de veus perdut.
duen a foscor. Morts sense descans, dol sense consol. Ens colmou tanta pena, tants rancors. Sentim les veus que ens parlen des de l'ànima i les nostres paraules les abracen. No hi ha pitjor mort que el buit de l'oblit. I sol l'amor manté viu el record. El que ha passat per viu en el present. Tots els morts tenen nom i són de tots. La nostra veu és un clam d'abraçada. Per guanyar a la mort, memòria viva. Ara, per tots i sempre, no mai més. Que és l'obra de la Pau, que li van dedicar a l'Institut de Cosentaina a
part l'aula i van signar totes les alumnes de les escoles i l'institut. El vaig deixar jo al crematori de Mauthausen, va ser un homenatge molt bonic. I aquest dia, quan vam eixir de Mauthausen, vam fer l'autobús, ara pel micro, i es dic, si algú vol dir alguna cosa, el micro està obert. I em va saltar una de les alumnes més madures que tenia i diu, Rafa, deixa'm-nos fer la digestió, que això va costar-nos una mala soneta. De fet, crec que és de totes les voltes que he viatjat a nens, crec que és el trajecte més silenciós que he tingut en la meva vida en un autobús. Van ser les dues horetes que van tardar de Mauthausen a Praga. Van ser perquè ells estaven això, reflexionant tot el que havien vist d'aquest dia. I moltes voltes, per part de nens, ara estan acabant la carrera, alguns d'ells, altres estan en la universitat, i de quan quan comuniquen, doncs són coses que s'esperen moltíssim. Per tant, la idea d'aquest treball és que siguin xicotets llavors també, que aquestes fitxes es puguen treballar i que puguen créixer, que es puguen adaptar a la realitat dels diferents pobles i que si puguen anar així no oblidem que no, ho foren sols des de Costa Taina i ja seria així, seria l'objectiu complit totalment del projecte. Sí. Quería opinar, bueno, quería afrontarlos para poder, si podéis opinar, sobre la revolución, que se quiere hacerse aquí en el mando de publicarlo en la tercera etapa del Frente Popular. ¿Sobre qué opináis vosotros entre el fascismo, si era una buena solución contra el soviético o es mejor hacerlo a la americana? De mandar bombas, mandar guerras, ¿o es mejor formar un partido político en el que el cuerpo se centra en una sola persona y que esa sola persona controlara a toda la población? Desde vuestro punto de vista, ¿qué creéis que era mejor? ¿Hacerlo más a lo fascista o hacerlo más a lo americano, de mandar bombas y guerras por todo el mundo? Yo permito que aceptar de todo eso. En el momento que no se escucha lo que ha vivido el pueblo, anemalmente. Y lo recomiendo un libro, ya de años, El Renacimiento Democrático de Jean-François Rebel, que quan te l'acabes de llegir t'adones que al final el feixisme i l'estalinisme es toquen. Tens una figura que està dalt, que controla tot el que hi ha baix, el nazisme crea camps de concentració, l'estalinisme crea gulags, qui no s'ho caguen a les bases. Per tant, quina solució de les tres? Per a mi cap és vàlida, la solució és escoltar a la gent, que puguen votar lliurement i que triguin qui és el que està manant-los. Que tu tens un dirigent que està dirigint un estat i no ho fa bé, tu has despatxat pel carrer, que no estigui ahir, per exemple, per un dret dinàstic, o que t'hi planta unes idees que no puguis discutir contra elles. Per tant, jo crec que la disjuntiva no és que és millor ser l'altre, sinó escoltar el poble, que és el que vull jo. Al final, la República de la Democràcia tenen moltíssim, la República va tindre moltíssims problemes i moltíssims defectes, però era el que la gent demanava i el que la gent havia triat. Que a la llarga s'hauria pogut regenerar també per ella, i la democràcia és això, per això tenim unes votacions i unes eleccions. Que al final els polítics acaben fent coses que potser no ens agraden, vale, perquè sí, uns anys tenim l'oportunitat de poder votar i dir la nostra. Però per això mateixa hem de ser conscients de què votem i tindre clar què és el que ens diuen els polítics. Per això li feia així que, clar, es parlen de les barbaritats, clar, així quina història ens han venut des del franquisme, la del bàndol vencedor. I quina història ens ha venut quan s'acaba la Segona Guerra Mundial? Es parla de la bomba de Dresde o la bomba atòmica és una solució adequada per acabar un conflicte? Si haguem guanyat els nazis, quina història tindríem allà darrere? Per tant, la cosa, jo per mi és deixar l'escoltar del poble. No sé. Sí. Jo també vaig per el mateix camí. Jo no sabem més quan tractem els temes que es pregunten que per a què serveix la democràcia, quina és la funció que té. Els alumnes comencen a dir que serveix per a votar, que serveix per a... I jo els intento fer veure que la democràcia, per a lo que val, és per a que gent que pensa diferent pot conviure. Al final, el bé millor, el més important és la bona convivència. Una persona que tingui salut, que tingui no ser per a viure, que sigui capaç de conviure més de més, viu bé. A nivell social, la bona convivència entre la gent es consegueix gràcies a un model democràtic en el qual la gent es respecta. La base de democràcia és el respecte, és això. Es respectarà la gent que pensa diferent i els drets dels altres. I per tant, el que estàs dient entre si, juntiva entre estalinisme o feixisme,
Sabe yo, igual que Rafa y Edel, cualquier modelo que sea democrático. Es una cosa que no... A veces no le importa de fuya. También siguiendo con la línea de mi compañero Alfonso, que da preguntas con una opinión, y centrándome en el tema de la guerra civil, ya más en general, quería preguntaros si, viendo cómo habéis puesto de ejemplo, por ejemplo, la situación de las colectivizaciones con las metalurgias de Alcoy, quería preguntar vuestra opinión sobre si creéis que, tal y como estaba la República en ese momento, aún habiendo ganado, se hubiese sucumbido ante una revolución socialista, comunista o de ese índole. Si yo le me conocé, pero la política de ficción no sabe qué va a pasar, porque eran momentos tan convulsos y después va a venir el desquiche en absolut de la Segunda Guerra Mundial. I què és el que hauria pogut passar, doncs, sincerament no ho sabem. Perquè també es pensava que en el moment que començava la Guerra Mundial anaven a intervindre en contra de Franco i anava a predir que el que Franco esperava. Per tant, no ho sé, sincerament no sé què contestar. O fonamentalment pensava que era un projecte que tenia una part de la República i que al final també es van fer les col·lectivitzacions en determinades zones, però l'altra part de la República no s'ha de fer a favor d'aquestes solucions. Per tant, què haurà pogut passar? No ho sabem, depenent de quina corrent haurà imperat al llarg del temps. No sé, és la meva opinió. Sí, em passa el mateix, tampoc s'hauria dit que no passaria, però durant la pròpia Guerra Civil, a partir de l'any 37, conforme el govern republicà va aconseguir tindre més poder, les paraules col·lectivitzacions que hi havia no es fan noves, i inclús moltes de les milícies que hi havia són desarmades integrades en l'exèrcit de la República. Realment, el govern republicà, en aquest temps de guerra, va intentar parar el que era aquesta intentona revolucionària, però va, en molts llocs la va deixar, realment. Va ser una cosa que no sé jo com era revolucionària tampoc, realment era passat. Però jo sospite, per la evolució d'aquests 3 anys de guerra, que el govern republicà va intentar para todo ese tipo de aventuras, de experimentos, ¿sabes? Que era una época internacional en els preludis de la guerra. No solo había hecho movimientos convulsos en España, sino que estaban estesos en toda Europa. Y han visto el desenvolupament que ha tenido Europa. La prosperidad y com se ha estabilizado el sistema polític. Probablement en Espanya hagués passat una etapa convulsa i les aules hagués tornat al seu cauce si no s'hagués tocat els canals democràtics que havia. A la vista està el que ha passat en Europa. La aberració que vam tindre ara per la guerra civil únicament es va donar en Espanya. Perquè en Espanya tenim una història de guerra civil en els últims 200 anys que pareixia que feia falta. Els alumnes s'han de que tenim un rècord mundial i un segon podi. El rècord mundial és de presidents del govern assassinats i la segona plaça és de persones desaparegudes amb les tunetes. I com s'està? La primera és Cambodja i la segona és Espanya. Per tant, ells el convuls, història convulsa dels dos últims segles és absolutament esclar. Sí, bueno, yo en primer lugar quería felicitaros por el trabajo que habéis hecho. Creo que es una cuestión interesantísima, que no solamente debéis basarlo en la comarca o en la zona de Cocentaina. Toda la gente que estamos en el mundo memorialista o de la recuperación de la memoria histórica coincidimos en que el futuro para que se conozca la verdad no es de los que tenemos ya cierta edad, sino es la tenéis vosotros, los docentes, ¿no? Porque los jóvenes son los que tienen que conocer todo esto y es una forma fácil y de llegar a ellos, de alimentar la curiosidad. Entonces los docentes sois importantísimos para eso. Esperemos que por fin la nueva ley de memoria democrática
se apruebe finalmente, ahí hace hincapié en que todo esto hay que llevarlo a la educación, a los currículos educativos, y fijaros que vosotros, los que estáis ahí en este mundo de la docencia y que creéis en la recuperación de la memoria histórica, en la memoria democrática, en que se sepa la verdad, también tenéis un trabajo interesantísimo, que es con vuestros propios compañeros, porque hay compañeros vuestros que no se creen esto de la memoria histórica. La gente que está impartiendo historia, que está impartiendo, bueno, pues, cuestiones sociales y tal, porque además se escudan en que los padres acusan de que se está haciendo política. Claro, entonces hay que decirles que no, que estáis haciendo dos cosas importantes, una enseñando la historia y otra cumpliendo con la ley. Entonces eso es, o sea, vosotros digamos que sois los máximos responsables para que esto llegue un día que este país se conozca. Tenemos aberraciones, incluso hoy en la actualidad. En Alicante, sin más, sabéis que en el cuadro 12 del cementerio de Alicante, donde hay muchísimos represaliados de toda la provincia de Alicante por la guerra civil, hay un catafalco de José Antonio Primo de Rivera con los colores y de la bandera franquista, con su lápida, que cada año se hace allí un desfile patriótico de los fascistas, y que esto estamos conviviendo con ellos todos los gobiernos democráticos de la ciudad de Alicante. Yo soy concejal del Ayuntamiento de Alicante del Grupo Municipal Socialista. Es una lucha que tengo continuamente y que es imposible de solucionar, porque unos tienen miedo, otras veces dicen que ahora no toca, y esas cosas no se pueden dar. Si llevas a los chavales, alguna vez hacéis un recorrido por esos cementerios, que no solamente tiene que ser el cementerio de Alicante, donde se puede ver el mausoleo, que hay el pequeño mausoleo a los mártires de la libertad, que pasa desapercibido por todos los alicantinos. Como os decía, ese cuadro 12, en el que hay muchísimas personas, donde hay más de 500 personas que murieron en el bombardeo del 25 de mayo, que es el bombardeo sobre población civil más sanguinario que incluso el de Guernica. Lo que pasa es que no hay en Alicante, en la provincia de Alicante no teníamos un Picasso. Todas estas cosas hay que darla a conocer a la gente joven. Hay que hacer esos, ir a la tumba de Miguel Hernández, que trabaje esas poesías, esas cosas. Creo que tenéis un trabajo importantísimo, y yo de verdad, en fin, os vuelvo a felicitar, y por favor extenderlo eso, si podéis, si vosotros queréis, yo os asalto y me comprometo a organizar algo en la provincia de Alicante, si no exactamente con esa publicación, pero sí con otras cosas, porque creo que soy muy necesario y seguir en esa lucha, porque los que tenemos más de 60 años, no sé cuánto tiempo ahora podemos estar retransmitiendo esto, ¿no? Esa es la solución. Gracias. También necesitamos... També necessitem una cosa molt important, que el sistema de docència fa molts anys que estem patint, que és un projecte que es va voltar i des d'aquest moment que estem patint una llei d'educació que no sigui un pacte educatiu. Necessitem un pacte educatiu en el qual estiguin voluntats els pares, que estiguin voluntats els alumnes i que estiguin voluntats la societat. Perquè en el moment que els partits polítics aproven una llei, en el moment que entra un altre partit polític la derogarà. I així no anem, perquè no podem tenir una seguida i que al cap de voltar també aquests aspectes que la memòria històrica estigui clavada clarament dins d'aquest pacte educatiu i que no quan entra un altre govern de no hauria d'haver una llei que sempre ser millor o pitjor, però que al final sabem que és provisional. La dreta que tenim això no pot anar a la vida. Ja. Que és una cosa molt important. Però necessitem. Ja, ja. I tantes coses més, però el que hi ha és molt llarg. Una intervenció més? No, pues no té més que dir, doncs donem per concluït l'acte i res, a seguir treballant per estendre aquesta idea i això, que els instituts de tots els pobles i ciutats que passen la idea seva i això, recapar informació i crear consciència i educar